En primer lloc, parlaran els doctors Antoni Muñoz i Josep Catà, que parlaran de la repressió després del 1714, execucions, empresonaments i exilis interns. Els demane que s'ajusten al temps, perquè ja abans no ho he demanat i abans era a costa de la pausa, però després no pot ser a costa de tancar més tard l'institut. Per tant, per favor, limiteu-vos als 40 minuts. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom, a tots i a totes. Abans que res, us dono una mica com a manual d'instruccions, perquè no és normal que una ponència la desenvolupin dues persones, i aleshores en aquest cas serà així. Llavors, la nostra intervenció començarà per una introducció prèvia, continuarà pels objectius i instruments de la repressió, dels quals instruments concrets n'assenyalarem 8, i al final conclourem amb un balanç de la repressió. És que no podem parlar de segons quines coses, ja veieu. A l'entrar en l'apartat dels instruments concrets, hi haurà un moment en què cediré la paraula a Antoni Muñoz, perquè Antoni Muñoz serà qui us explicarà a la qüestió de 25 presos polítics de 1714 amb més detall, que no pas jo, que ens centraré més en qüestions més generals. Quan ell acabi, jo tornaré a reemprendre fins al final. D'acord? Bé, com a introducció prèvia, comentar, ja sabut, que les capitulacions de Barcelona i Cardona el novembre de 1714 i l'aïllament internacional català deixaren les mans lliures al poder absolutista castellà per dur a terme el seu anhel cobejat llargament, acabar en tot vestigi del model pactista a Catalunya, imposant el seu model absolutista i que això representés també drenar fiscalment l'economia catalana sense cap trava. Per altra banda, en aquesta introducció prèvia, cal destacar que la catalanofòbia generada per l'entorn cortesà madrileny des de l'època dels Àustria i induïda sobre la població de la Corona de Castella va resultar també un factor de primer ordre a l'hora de mobilitzar l'esforç bèl·lic filipista i també a l'hora de planificar i aplicar amb rigor extrem la repressió. Segon apartat, objectius i instruments de la repressió. Som de l'opinió que la repressió de 1714 i anys immediatament posteriors estava programada amb antelació pel que fa a les seves línies generals. És a dir, era del tot previsible. No així els detalls concrets de la seva aplicació en cada un dels àmbits que afecta. Els precedents repressius de l'Aragó, de València, com ens explicava ahir Carme Pérez Aparicio, i dels territoris del Principat ocupat abans de la caiguda de Barcelona, als que sens dubte es referirà demà Josep Maria Torre-Ribé, així com la conditio sine qua non que tots els negociadors filipistes en l'escenari internacional tenien molt clara, que era no cedir en cap cas a la condició que signifiqués la perpetuïtat o la continuïtat del règim pactista català, ens fan pensar que evidentment tot era força planificat. Per altra banda, tampoc no hem d'oblidar en aquesta planificació que alguna influència ha de tenir els fets ocorreguts als comtats del nord, fonamentalment durant la revolta dels Angelets de la Terra, i que als quals també, com recordareu, en la sessió inaugural s'hi va referir en Patrici Pujada. Per altra banda, hem dit que els detalls segurament, com era lògic, en certa manera no estaven definits. Prova de que no estaven prou definits va ser la discussió sobre quin destí havia de tenir Barcelona, sobretot en el moment en què es discuteix de quina manera s'ha de construir la ciutadella. El fet també de no tenir clarament establert quina finalitat s'havia de concretar
sobre alguns símbols de l'imaginari català, i també és una mostra de que no tot estava evidentment programat al 100%, el fet que moltes vegades, com també podrà explicar després en Toni, hi havia contínues consultes a la cort de Felip V per saber què s'havia de fer concretament amb alguns dels empresonats. Passem a quin era l'objectiu principal de la repressió. Evidentment, l'objectiu principal era assegurar per sempre el domini de la monarquia filipista i l'aristocràcia que li donava suport sobre tot el territori del Principat i la seva població. Ja hem dit que aquest era un objectiu llargament anhelat des del temps de la monarquia dels Habsburg. Evidentment, això requeria, un cop es donessin les circumstàncies adequades, l'aplicació d'un model repressiu basat en l'ús arbitrari i indiscriminat de la força militar sobre tots els sectors i àmbits socials. Hem de dir que aquest model va crear escola i fou aplicat, no diré fil per randa, per no ser determinista, però sí amb força aplicació, valgui la redundància, en temps posteriors. Per exemple, durant la Valot de les Quintes, durant les Boiangues del segle XVIII també, durant els bombardejos des de Montjuïc del segle XIX, durant els estats de guerra del segle XIX, durant els estats de guerra de principis del segle XX, durant la dictadura d'en Primo de Rivera i durant la dictadura del general Franco. En el cas, precisament, de l'ocupació borbònica de Catalunya a partir de la Guerra de Successió, la historiografia catalana ha encunyat al respecte d'aquest patró repressor l'expressió terrorisme militar, com segurament altres ponents recordaran. La repressió tingué un abast, un efecte il·limitat. Abastar tots els sectors socials, tots els racons del país, tota la seva estructura institucional, la seva economia, la seva estructura defensiva militar, la seva llengua, el seu sistema universitari, la seva organització gremial, els seus símbols i tot plegat al seu imaginari col·lectiu, atès que el seu objectiu fonamental era fomentar primer la por i, un cop aconseguida la submissió resultant, arribar a l'oblit del passat català sobirà per sempre. El mateix Felip V ho expressà de manera clara l'any 1715. Los fueros y antiguos usos de Cataluña, que es lo que se debe olvidar y lo que absolutamente tengo negado y abolido. Passem ara al llistat dels instruments concrets de la repressió, que ja he comentat que en parlarem de 8. Primer instrument, se n'han referit molts ponents anteriorment, l'anul·lació manumilitari de la sobirania catalana, les seves lleis, les seves institucions, que, com ha recordat abans l'Eva Serra, es produeix immediatament de la caiguda de Barcelona i després queda, evidentment, assegurat pel decret de nova planta de 1716. La crema de constitucions i privilegis i la destrucció de símbols propis de la sobirania catalana o de la resistència també van ser alguns dels instruments aplicats per a tal desitjada finalitat. Segon instrument concret, la confiscació de propietats públiques, Consell de Cent, Diputació del General, i privades com a botí de guerra, que provoca, per una banda, la ruïna de més de 1.000 famílies afectades per aquesta confiscació, evidentment també provoca l'augment del patrimoni real, però també a la vegada, tema que veurem després reflectit quan parli en Toni, la indefensió dels detinguts i empresonats a 1714, perquè els hi serà molt difícil subsistir atès que tenien el patrimoni incautat. Tercer instrument concret, la multiplicació de la pressió fiscal sobre el país. En un principi, aquesta multiplicació de la pressió fiscal va retardar la represa econòmica catalana, no la va poder impedir. Entre el cadastre reial
els nous impostos indirectes, el manteniment dels impostos anteriors, tot plegat suposar un augment de la càrrega impositiva total d'un 150%. Un poble vençut i forçat a fer front a un fill depredador tenia dues opcions, les dues, si més no a curt termini, favorables als objectius borbònics. Per una banda, centrar totes les energies a la feina del dia a dia, i per tant no estar per altres cabòries, ja m'enteneu, o bé, fugir del territori davant la incapacitat de fer front als pagaments d'impostos que, per altra banda, cal recordar que no eren exigits per cap cobrador del frac, sinó que eren exigits pels militars. Arribem als militars. Quart instrument concret. La presència d'un exèrcit d'ocupació permanent, format per més de 30.000 efectius, el manteniment del qual anà a càrrec de la població. Aquest fou un element intimidatori de primer ordre. També es pot dir, com s'ha dit i és cert, que després l'economia catalana se'n va beneficiar perquè la producció dels uniformes d'aquestes tropes. Però, evidentment, això és una conseqüència molt secundària. En el cas de Barcelona, el contingent d'ocupació se situava al voltant dels 6.000 militars. Són una població que recordareu que més o menys estava sobre els 30.000 habitants. És a dir, més o menys una quarta part, una mica més, del total dels seus habitants. En aquest cas, és molt important aquesta presència, perquè aquesta presència militar assegurava la possibilitat de tirar endavant la construcció de la ciutadella. Ja en temps dels Àustries s'havia comentat que necessitaven per vigilar les obres i vigilar que la població no les enderroqués de nit, per exemple, es necessitaven 3.000 soldats d'infanteria i 500 de cavalleria mínim per poder tirar-ho endavant. Ara que hi ha l'ocasió, ens trobem no en 3.500 soldats, sinó en 6.000. És a dir, que la construcció de la ciutadella doncs, serà imparable. Hi ha un cas extrem, que és el cas de la ciutat de Girona, en el qual la tropa venia a representar, és un cas extrem, dues terceres parts del total de la població. De cada 3 habitants, 2 militars. Instrument concret número 5. Les prohibicions sobre la llengua catalana i la imposició de la llengua castellana, no m'estendré gaire perquè després l'Albert Rosich doncs, ho haurà d'abordar, representaven un premeditat pla de substitució lingüística. Simplement, per part nostra, per donar un petit testimoniatge del procés, llegirem un conegut i molt significatiu text al respecte, que al principi, com veureu, fa recordar l'al·lusió que es feia en la conferència inaugural a la prohibició a França el 1700. A França vull dir els comtats del nord, pel Lluís XIV. Que en la Real Audiencia y ante los corregidores se sigan los pleitos en lengua castellana, mandando al mismo tiempo, vuestra majestad, que en todas las escuelas de primeras letras y de gramática no se permitan libros impresos en lengua catalana. Escribir ni hablar en ella dentro de las escuelas y especialmente aprenda la doctrina cristiana en nuestra lengua, que por estos medios suaves se irá haciendo común en el Principado. Consejo de Castilla, sessió del 13 de juny de 1715. Per altra banda, el tancament dels 5 estudis generals del país, tradicionalment oposats a l'absolutisme, obeïa també a l'afany d'evitar oposicions internes enfront del nou règim borbònic. Sisè instrument concret. La repressió sobre les elits resistents, que patiren execucions, empresonaments i exilis. Les execucions de líders militars com Bac de Roda i Moragues, la d'aquest d'una brutalitat extrema i molt semblant a la que patí Manuel d'Escatllà a Perpinyà el 1674, cercaven crear i imposar la por sobre el gruix de la població. L'empresonament dels cadis polítics i militars que no pensaren a fugir o que no pogueren fer-ho fou acuradament preparada i executada, moltes vegades en justificacions més que rebuscades, com en el cas de Joan de Lanuza,
i d'altres amb incompliment dels acords de capitulació de Berwick existents. Cap dels afectats, com després recordarà Antoni, tingué la possibilitat de defensar-se en un judici previ, perquè foren empresonats sense aquest requisit legal. Això els ocasionà més d'un mal de cap addicional a aquells que tingueren l'oportunitat, sobretot a partir de la Pau de Viena de 1725, de ser posats en llibertat. I en aquest moment, cedeixo la paraula a l'Antoni. Molt bé. Bona tarda. Gràcies. El que explicaré, jo penso que és força conegut, dels empresonaments dels dirigents militars i polítics de la resistència catalana, i per això faré un resum. Acaba de dir el meu company Josep Cata de les execucions, que va ser Val de Roda, Moragas, però també no cal oblidar del guerriller, el mossèn guerriller Ramon Boga, que també fou executat. Però vaja, anem a la qüestió dels presos militars i polítics. 10 dies després que Berwick hagués promès no aplicar represàries a Barcelona, canvià de parer i decidí empresonar una part del dirigent de la resistència. Berwick, l'enginyer que va bastir la Ciutadella, el seu conegut informe sobre aquests 10 dies indicava que el motiu del canvi de l'actitud del mariscal fou degut al fet de conèixer que uns quants líders resistents es reunien cada tarda a casa de Villarroel. La tarda del 22 de setembre, 10 dies després de la capitulació, foren citats 13 dirigents militars de la resistència a casa d'un tal general Ribas, on foren desarmats, escorcollats i detinguts. Se les permeté deixar instruccions escrites per a les seves famílies i tot seguit foren conduïts a un vaixell ancorat al port de Barcelona que salpà la matinada del 25 rumb cap a Alacant. Suposem que en aquell temps les seves famílies havien pogut reunir un bagul per portar-los estris, roba, etc., que després hauran de vendre. Per què no va salpar abans, si van ser portat al vaixell el 22 i no va salpar fins al 25? Suposem que esperaven més empresonats. En concret, esperaven el germà Desvalls, Antoni Manel Desvalls, el que Adrià acaba de parlar abans, Manel governador, Antoni del Poal, el principal dirigent, que van obtenir el perdó per la capitulació de Cardona. Però, curiosament, la capitulació de Cardona va estar firmada per el duc de Montemar. I Felip V va dir que no tenia poder per a fer aquesta capitulació. Per això van ser empaitat i perseguit i Moragas executat i la resta se'ls van escapolir. Però van trigar a escapolir-se perquè del 25 de setembre, bueno, del 18 que va capitular Cardona, fins que van arribar a Gènova el germà Desval, van arribar el 19 de novembre, o sigui que abans no van poder sortir. Berwick, a les seves memòries, diu que va fer empresonar 20 dirigents militars i a les seves memòries diu que els enviava a Alacant i d'allà no sortirien en la seva vida. Ara, després, mirarem com són les persones, les 20 persones. Primer van enviar 13 presoners que van arribar a Alacant el dia al migdia del 2 d'octubre i foren catalans: Josep Belbé i Balaguer, Sebastià Dalmau, Francesc Sant Miquel i Montrodon i el seu fill Ramon, Joan Ginàs i Escarré, Joan Ramon Bordes, Francesc Vila i Lleó, Nicolás Sandri. També 3 valencians, Basset, Josep Torres i Ximeno i Mayans. I 2 aragonesos, Galleta Antillón i el capellà Simón Sánchez. Eren en total 13 persones.
els presos foren tancats al castell d'Alacant sense comunicació entre ells. Cal dir que la informació que dona Castellví sobre que van ser passejats davant de la nova reina, penso que no és veritat, perquè la nova reina, la segona esposa de Felip V, l'estaven esperant a València, però es va marejar, va desembarcar a Marsella i va venir per terra cap a Madrid. Els presos van quedar sota la jurisdicció del capità general Villadarias, el capità general de València. Però aquest capità general estava molt emprenyat amb Berwick, perquè clar, quan va arribar Berwick no va arribar com a capità general del Principat, sinó va arribar com a capità general de tot l'exèrcit borbònic. I aleshores enviava ordres a Alacant, a València o a altres llocs demanant reforços sense consultar al capità general. Per això, i perquè Villadarias no volia tenir cap complicació, va voler treure'ls del mig. I diu, siendo estos reos de una calidad tan vil, habiendo sido caudillos de la rebelión y cabezas de los más obstinados, no deben mantenerse en toda la corona de Aragón. En principio, la idea de Berwick era empresonar-los al castell d'Alacant, però a la vista d'aquesta informació, la cort va canviar. I la cort va decidir, aleshores, repartir-los, fer dues tandes. Una tanda va ser Dalmau, Torres, Asandri, Antillón, Mayán, Vila i Simón Sánchez, que anirien a la fortalesa de Pamplona. I altra de sis, Belbé, Basset, Bordas, els Sants, Parifil i Llinàs, que serien tancat a la ciutadella de Hondarribia. Això per un cantó. Per l'altre cantó, encara Villarroel estava a Romania, a Barcelona. A Barcelona estava Villarroel i la resta dels oficials que estaven ferits. Villarroel, ja, com és conegut, tenia ferides a la cama. Miquel Ramon va perdre dos dits al Pla de Llull. Pere Vinyal també hi va rebre un tret, etc. O sigui que entre la primera tanda i la segona va passar un mes. O sigui que no van coincidir. I aquesta segona tanda estava formada per Villarroel, Miquel Ramon, Hitor, Pere Vinyals, Eduard Mas i Duran i el castellà Antonio Chirino del Castillo, però que estava casat amb una catalana i vivia a Barcelona habitualment. Arribats a Alacant, també Villadarias va dir que allí feia nosa i calia enviar-los a altres presons. I van trobar, jo no sé per què, que es trobava empresonat al castell de Peníscola Joan Sebastián Soro, que era el sergent del regiment de Santa Eulàlia. El van ficar amb els cinc i tots sis van partir cap a el castell de Sant Anton de Coruña. El 6 de Coruña, el 6 d'Hondarribia i el 7 de Pamplona serien reclosos en cel·les separades, sense veure la llum, amb una nombrosa guàrdia que no podia parlar amb ells i sent escorcollades les seves estàncies molt sovint. Encara que és ben cert que el de Coruña disposaven d'una taula, cadira, ploma, paper i tinter. Però clar, és que en la primera època, perquè la comunicació amb Portugal era molt fluida i aleshores hi havia un comerciant català i un jesuïta que passaven diners tant a Villarroel com a Miquel Ramon, etc. Però tot això es va venir a Norris quan Villarroel va intentar escapolir-se del castell de Sant Anton, que va ser al març de 1067. No sé si no explicaré la peripècia, però vaja. Tot me fa pensar que Villarroel podria haver estat torturat amb el poltre de tortura
perquè tots sis van ser confinats a un soterrani on l'aigua regalimava de les parets i al soterrani estava el quarto, que es deien l'aposento, donde el butxí feia les tortures. En condicions rigoroses de captiveri, la majoria hi romangué 11 anys. Antilló, Sánchez, Francesc i Ramon Sant i Joan Ginàs sortiren de la presó després de demanar perdó a Felip V el 1069. El 3 d'Hondarribia, que són les tres Bs, és a dir, Belver, Basset i Bordes, van patir l'empresonament més dur. Malgrat que fins fa poc tothom creia que s'havien escapolit de la presó. Jo penso que aquesta errada de Castellví ha fet molt de mal, perquè els tres que van demanar perdó, Castellví diu que van romandre la presó fins al 25, i els tres que van escapolir van ser els més castigats. Però bueno. Els cinc que restaven a Pamplona i el 3 d'Hondarribia, perquè els altres tres havien demanat perdó i havien sortit, foren traslladats al febrer del mateix any de 1069 a l'Alcàsser de Segòvia, a causa de la guerra que els francesos intentaven, van ocupar Sant Sebastià i intentaven. Allà romandrien a Segòvia fins a la firma del Tratado de Pau de 1625. Els sis de la Corunya no es mouran del castell de Sant Anton i no sortiran fins al 25. Cal remarcar que Villarroel, en contra del que es pensava fins ara, no va gaudir d'una bellesa confortable, com va publicar Carreras Bulbena, sinó que, degut a la seva invalidesa i les seves condicions de la presó amb l'aigua, provocada per el captiveri, va morir 4 mesos després d'haver-li arribat l'ordre d'alliberament i va ser enterrat per la caritat pública a la mateixa Corunya. Ara parlarem dels dirigents polítics. Berwick, a la seva memòria, diu que ell ja havia expulsat 200 religiosos i després van continuar expulsant. I aleshores es va queixar una mica Josep... Ah, perdó. Que me n'oblidava, que és important això que explicava Josep de la indefensió. Dels dirigents militars sobre els quals va caure la repressió del Borbó, cal destacar dos aspectes. L'acord de Madrid no va preveure cap assignació econòmica per mantenir-los, i en principi van haver de vendre les seves pertinències, les que portaven els baguls, com la roba, anells, canelobres, estri de taula. Els seus familiars no els podien oferir cap ajut per tenir les seves hisendes segrestades. Abans que morissin de fam, Felip V encarregà a l'intendent Patiño deduir del producte de les hisendes segrestades 3 rals al dia per a cadascú. Però Belver i Basset, que eren militars, no tenien hisenda, no podien distribuir-los els 3 rals de les seves hisendes. I aleshores van rebre una almoina de Felip V de 3 rals al dia perquè no morissin. Però cal dir que havien de pagar-se fins i tot el matalàs. I la segona qüestió important. Van estar empresonats sense procés. A més, que és que a Madrid es va produir el canvi de govern de la nova planta de Felip V, no la de Catalunya, la de Madrid, que va permutar els governs i la Cambra de Castella va assumir més protagonisme que el resto dels consells anteriors. Per això, quan feia alguna súplica al rei, cap buròcrata no sabia ni qui eren ni per què estaven empresonats. Davant una petició de Basset el 1621, consultat Mirabal, que és un personatge tètric, ministre de Justícia, digué: "No tengo noticia de quién sea este sujeto", i portava 6 anys tancat.
La petició passa a mans del nou marquès de Castelar, que era el nou ministre de la guerra, del Consell de Guerra, que s'havia establert nou a començament de 1614. I diu, se han buscado estas noticias en la secretaría de mi cargo, sin haberlas podido hallar. No hay más papeles que los causados desde diciembre de 1714, que se estableció el Segovia, y que su prisión y los motivos que dio para ella sucedieron en los años antecedentes. También la súplica de Dalmau revé una respuesta semblante por parte de la Cámara de Castilla. No sabían quién era que tome ni por qué estaba empresonado. La indefensión de aquel dirigente empresonado fue absoluta. Pero cal destaca la esgarrifosa reclusión de Joan Ramon Bordas. Va estar tancat en un pou amb aigua 3 anys seguits a Hondarribia, i quan el van treure l'artritis li impedia fer servir les mans. Ara parlem del dirigent polític. Com ja deia abans, Berwick havia ja expulsat 200. Felip V va nomenar no tenia el nom aquí. Sí, Felip V va nomenar Josep Taverner, que era un botifler, com a jutge del breu apostòlic, que era l'encarregat de la repressió dels religiosos. I aquest es va lamentar que s'estava embandellat molts religiosos, mientras que de ella, en tiempo que los principales caudillos de los voluntarios y migueletes, que son los que realmente han tenido amotinado el país, particularmente durante el bloqueo y sitio de Barcelona, viven con tranquilidad en sus casas. Y así va a comenzar la represión contra los dirigentes. Los primeros bandellats van ser Josep Pinós i Rocabertí y Grau de Peguera. Foren enviats a Península per ordre del nou capità general Sir Clais, escortat per 50 soldats de cavalleria. I, com sempre, Villadarias de seguida va voler desfer-se d'ells. En el castillo de Península hi ha una gran multitud de presos i dos genios tan peligrosos són capaces de mover algun alboroto. Així van ser tramesos també a la ciutadella de Pamplona. Però cal comentar que Sir Clais, que era el nou capità general, era un home ja gran, d'edat avançada, no estava disposat a ficar-se en cap embolic, les ordres que rebia passava força d'elles, quan va rebre l'ordre de recollir els privilegis va enviar el seu secretari i va recollir els que voluntàriament volguessin entregar-los, i estava malalt, a més tenia una man catalana que es deia Josefina Bach, tenia una filla, que va haver-hi un procés entre la dona i la... I poc després de la seva mort, que va succeir en setembre de 1615, la seva dona va cremar tota la seva documentació. Per això és molt difícil trobar molta documentació dels primers 6 mesos de 1615. Però després de Sir Clais, encara que vivia, va arribar un nou capità general. Durant 3 mesos van conviure 2 capitans generals. Que aquest era Castelrodrigo, el net del nefast virrei del segle XVII. Aquest no va necessitar cap indicació de l'acord per iniciar la repressió contra el dirigent de les institucions catalanes. Els primers foren Salvador Tamarit i els germans Rivera i Claramunt, Josep Antoni i Carles. Feien reunions a casa seva i Castelrodrigo no hi va poder ficar cap espia a les mateixes. Malgrat l'absència de proves, va suggerir a la cort bandejar-los a 3 ciutats de Castella. El marquès de Andia, que era el nou governador del nou Consell de Castella,
va estar d'acord amb la proposta de bandejar-los, però va dir, sobre ser catalanes, la facilidad e inclinación de esta nación a la rebeldía, y habiendo sido estos sobre los conventículos que entre sí tienen, pero no habiendo prueba real, no se puede pasar a mayor castigo que el que propone el marqués de Castelrodrigo. Félix Inque va enviar Tamarit a reclòs a Valladolid, Carles a Lleó i Josep Antoni a Burgos. Després va venir l'expulsió del comte de Lanuza, sense proves, sense cap documentació, però que havien trobat a un comerciant uns pagarés que havia enviat la seva filla i fou enviat a Segovia, però no va ser reclòs al castell i poc abans de morir fou autoritzat a passar a viure amb la seva família a València. I en resum, finalment, Carles Rivera, que estava mal ferit de la batalla del 15 d'agost de 1614, va morir a Lleó, Grau de Peguera va morir a Pamplona i Pinós, malgrat les seves malalties, el van obligar a viure a Burgos, on va morir el 1618. Va obtenir l'alliberament Lluís Antoni Rivera perquè va fer un informe favorable a Meller i sortosament va ser alliberat i es va dedicar a continuar escrivint els Anals de Catalunya. La resta no sortirien de la presó fins al Tratat de Pau de 1625. I si aquesta és la repressió sobre persones a nom propis, quina seria la repressió sobre el poble anònim català d'aleshores? Que a continuació, Josep Cata, continuaràs. Molt bé. Continueu la cosa. Sort que us he donat instruccions, que si no... Bé, la repressió popular. L'eliminació del sistema pactista català suposa també l'eliminació d'un sistema de garanties individuals al qual s'ha referit abans l'Eva Serra, per tant no l'estendré, però sí que va significar que en certa manera un cert sentit de ciutadania van passar a ser considerats súbdits sense cap tipus de dret davant del monarca. Aquest fet facilità que un cop acabada la guerra les presons i els espais habilitats per presons estiguessin plens fins dalt de gent de tota condició social, que haguessin condemnes a galeres, que haguessin execucions anteriors i també posteriors sobretot a la publicació del ban de prohibició d'armes el 3 d'octubre de 1714, aquell avís per navegants que ens comentava la Carme Pérez d'Aparicio ahir, que ja apareixia a València en 1707, i, evidentment, aquesta publicació del ban de prohibició d'armes fou un instrument bàsic de repressió popular de primer ordre. En força ocasions, els cadàvers dels executats foren exposats, com va passar el 1713 en el cas de Bac de Roda, les vies d'accés a les poblacions respectives, i, evidentment, era claríssima la intenció d'integrar la por com a element de dissuasió en la vida quotidiana. Instrument concret, número 8 i últim, Barcelona i la Ciutadella. La pretensió de bastir una ciutadella a Barcelona que servís per assegurar el domini de la ciutat i de tot el Principat sorgia amb força a la cort hispànica el 1640 arran de l'inici de la Guerra dels Segadors. El projecte quedà ajornat per les circumstàncies desfavorables a la corona hispànica que tingueren lloc durant la segona meitat del segle XVII. El 1704, amb una Barcelona que ja havia estat assetjada per la flota austriacista i, com comentaven abans alguns dels aquí presents, davant el fràgil estatus resultant de les Corts de 1701-1702, es torna a reobrir una altra vegada la idea de bastir una ciutadella a Barcelona. Es torna a posar sobre la taula. Evidentment, el 1714, en totes les condicions favorables per impulsar el projecte, i després d'un debat previ molt significatiu sobre el futur de Barcelona, s'encarregà el projecte a l'enginyer militar
Joris Prosper van Vermum. La construcció, que finalitzà el 1718, suposà la destrucció d'una part del barri de la Ribera, que venia a representar un 18% de la superfície total de la ciutat. El Born, en conseqüència, deixà de ser el centre neuràlgic de la ciutat. Feliçment, avui coneixem una part d'aquella porció de ciutat desapareguda. Per altra banda, la ciutadella fou enderrocada quasi totalment el 1869. Últim punt. Balanç de la repressió. Sense deixar de banda les atzagaiades repressores patides durant el curs de la guerra, el període entre 1714 i 1725, any en què s'assignà la Pau de Viena, fou el de màxim rigor repressiu. I contribuïren també a la duresa del període els efectes de la guerra de la Quàdruple Aliança i la nova onada repressiva que aquesta provoca en el país, sobretot l'any 1719. Això no obstant, malgrat que el rigor va anar de baixa, entre 1725 i 1736 encara es donaren força casos de persecució, provocats tant per l'animadversió de la cort espanyola i la seva desconfiança sobre tot allò que fos català, elements botiflers inclosos, com que s'ha a València, com també per una certa sensació d'eufòria entre la població en assabentar-se que per la Pau de Viena alguna gent podia anar recuperant les propietats confiscades. Problema, si s'havia cremat el títol el 1714 o anys anteriors, la reclamació no podia tirar endavant. Però la creació d'aquest sentiment popular d'il·lusió va ser un element, curiosament, que va fer encara fer més dura la repressió, perquè, per l'altra banda, els borbonis es van espantar. I qualsevol reunió que es produïa en qualsevol localitat catalana, en la qual qualsevol personatge podia dir després de les propietats vindran les institucions una altra vegada i les constitucions, els posava els pèls de punta. I això era aprofitat, va ser aprofitat també per continuar reprimint durant aquests anys, si més no, fins a 1736. En tot cas, si bé l'impacte immediat de la repressió fou brutal, un repàs, i ara ve el balanç, a la història posterior no pot més que certificar el fracàs del seu gran objectiu, l'oblit. El creixement econòmic i demogràfic de la segona meitat del segle XVIII i la renaixença del segle XIX basada en aquell posant a les bases del catalanisme contemporani i la recuperació d'un cert nivell d'autogovern durant els períodes 1914, 1923, 1931, 1936, 1939 i de 1980 en endavant. Actualment, el Parlament de Catalunya ocupa l'antic arsenal de la Ciutadella. El monument al general Moragues està situat de cara a l'espai on el seu cap penjà durant 12 anys. Villarroel, Casanova i Bac de Roda tenen dedicats carrers importants a Barcelona, com també les institucions que es volgueren relegar a l'oblit. La llengua catalana torna a ser oficial, les universitats clausurades tornen a estar en funcionament i l'interès ciutadà pel coneixement del que aquella guerra i les seves conseqüències significaren va en augment, com aquest mateix congrés acredita. Moltes gràcies. I ara obrim un torn de debat. Plantejar, per exemple, aquesta repressió, ja sé que és una repressió de postguerra molt forta, però, per exemple, veníem d'un model que constantment es deia no es pot condemnar sense judici. Aleshores, aquest model es trenca totalment, suposo, però no hi ha juristes en el 18 que facin referència a coses d'aquestes, per exemple, això ho pregunto en el Josep Catà. I a ell li preguntaria, a Antoni Muñoz, si realment el Castellví no és prou verídic en relació a la repressió. Només és això. Eva, jo crec que sí que es pot donar alguna resposta, però és des de l'exili. Dic d'una altra manera, l'Acadèmia dels Desconfiats està esbandida o reconvertida. Des de l'exili sí, via manifestos com via foros adormits, etc. Doncs sí.
Ara bé, sí que us puc esmentar un cas de resistència popular del 1725, que amb el president Pujol, una vegada que vam anar a visitar, doncs, li vaig comentar i va dir, ah, però havia resistència, això era el Carrasquet, o Carrasquet, millor dit. I nosaltres li vam dir, no, miri, ara li expliquem. El 1725 les autoritats borbòniques a Barcelona van detenir un home que anava per les places de la ciutat amb un gos. I aleshores, doncs, quan ja tenia congregada una certa massa de gent, li ensenyava un crostó de pa al gos i li deia, gos, menja aquest crostó de pa a la salut del nostre rei Felip V. I aleshores el gos feia de tot menys menjar-se el pa. Ara no posaré a fer el gos, ja m'entendreu. Acte seguit, entre l'alegria de la gent, vol dir que hi havia gent congregada el 1725, malgrat la repressió, que considerava plausible el número del gos, a continuació li deia, gos, menja aquest pa a la salut del nostre rei Carles III. I aleshores el gos brincava d'alegria, saltava i se'l menjava. Aquest personatge va acabar a la presó, evidentment, però jo penso que és una bona mostra de que malgrat tot, a veure, hi ha un costum al país que no s'ha pogut erradicar, no només la metàfora del gos o la certitud del gos o de l'episodi, sinó el fet d'adreçar-se a la gent en públic, congregar gent, escoltar-los, riure, aplaudir, sintonitzar. Això penso que demostra una cultura política a 100 anys llum de la cultura política del país del costat en aquell moment, no sé si m'explico, sobretot a partir dels comuneros del 1521. No sé si t'ha contestat, no puc contestar més. És molt bé l'anècdota aquesta, que és important, de que acaba d'explicar el meu company Josep Capdà. Només afegir, la carta aquesta era del regent de l'audiència. I a més d'explicar això del gosset, acaba dient, ve vostè, majestat, com els catalanes sean partidari d'vostè o no, són idolatres de sus constitucions i nunca abandonaran. O sigui que... I ara, ho sento, però jo penso que Castellví algunes llibertats sí que es pren. Però vaja, la seva obra és incomensurable. El que passa que no té molt sentit la qüestió, per exemple, dels presos, tenint en compte que Belbé va acabar a Viena, que Dalmau va acabar a Viena, podia haver consultat i no va consultar. O sigui que jo penso que jo m'he llegit el Castellví, però penso que pren algunes llibertats. I, per exemple, ahir Antoni Simón parlava de la intervenció de Ferrer i Sitges del 6 de juliol i Adrià Casas a Casas també, i ara que s'ha publicat fa poc temps les declaracions del Braç Rial, doncs es comprova que va ser el dia 5 i a més que després el Braç Rial va rebre la decisió que havien pres el Braç Militar de ser partida de l'obediència i aún així van guanyar. I els 45 votos que van ser favorables al braç militar eren això, que ja havien rebut la seva comunicació. I la resta són vots que van votar després d'haver votat el braç militar a favor de l'obediència i el braç eclesiàstic. O sigui que hi ha coses... L'obra és magnífica, però alguna cosa... Només una consideració. Si es parteix de la consciència de la gent, aleshores amb el dret passa exactament igual. És a dir, per exemple, no es fa evident les constitucions en el poble fins que es troba un soldat a casa seva i sap que té unes lleis que pot treure aquell soldat de casa seva. Doncs això passa el mateix amb la llengua. És a dir, a mi em sembla que no podem utilitzar el tema popular, perquè el tema popular realment
es pren consciència i identitat a partir de l'agressió. Aleshores, això passa exactament igual amb el dret. Per tant, em sembla que no sé, el tema de la identitat es fa evident quan hi ha l'agressió, per mi. Sí, el problema és quan, ja tinc, gràcies, ja. Quan hi ha l'agressió. No? precisament me'n recordo d'un fet relacionat amb la llengua, encara que no amb el mateix sentit que estem discutint ara, però sí que indica una certa identificació, en aquest cas, per quin va patir les conseqüències. A l'inici de la Guerra dels Segadors, els terços de la corona, jo, el Toni Muñoz i jo els diem els terços incendiaris, eren uns piròmens però perduts, havien fet les mil i una per les comarques del nord de Barcelona, de més al nord de Barcelona, i aleshores quan hi ha el corpus de sang, doncs evidentment arriba el moment de la revenja, no? Evidentment, els ministres de l'Audiència, que no havien fet cas a les queixes dels pagesos, són ministres de l'Audiència, que són catalans, en pateixen les conseqüències, ells directament o bé les seves hisendes. Però què passa, per exemple, quan després es refugia el virrei Santa Coloma a Drassanes i la gent pren Drassanes? Doncs resulta que els que senten parlar castellà els maten. I els que són del seguici també del virrei, però parlen català, salven la vida. Vull dir que sí que hi ha una certa, un cert sentiment d'identitat, si més no, amb la qüestió de... Ens han agreujat i els que ens agreujaven no parlaven uns català, els de l'Audiència, els altres. Un convent i els que parlen català se salven i els que parlen castellà un altre. Però crec que tu has plantejat, dius, bueno, i quan això? Bueno, com es veu això? És a dir, si busques d'alguna manera un decret de tipus polític, etc., no es troba, segur, però els fets sí que ho demostren. Després de 1652 no hi ha res d'alguna manera, diguéssim, contra el català, però és una evidència que, per exemple, totes les correspondències entre les institucions catalanes i Madrid, que abans de 1640 les enviaven a Madrid en català, a partir de 1652 l'envien en castellà, i els que heu treballat si manques o així, vull dir, ho sabeu, no hi ha hagut res, però què hi ha hagut? Home, hi ha hagut una guerra, hi ha hagut un canvi, evidentment, d'equilibri polític entre rei i regne, i a Catalunya està ocupada militarment. No fa falta que hi hagi d'alguna manera cap, diguem-ne, decret o res. Evidentment, el context el comporta, lògicament. Bé, jo voldria tancar, però voldria dir alguna cosa al respecte d'avui, perquè volia haver intervingut, però bueno, he preferit. Dues coses molt ràpides. A propòsit de la intervenció d'Eva, de la seva intervenció, pues, Eva ha dit una cosa, hem oblidat, ho ha dit molt de passada, hem oblidat les disposicions militars el dia de la caiguda de Barcelona. I és cert, perquè en la cultura popular, en el món acadèmic, sempre se parla de la Guerra de Successió i la Nova Planta. I fer un paral·lelisme molt poc acadèmic és com si d'ací a un segle parlàrem de la Guerra Civil Espanyola i el Fuero de los Españoles. Estem oblidant-nos realment de tota una sèrie de disposicions d'administració militar i repressió que estan entre la guerra i la Nova Planta. I això crec que és una cultura que cal modificar. Els especialistes de la Guerra de Successió del País Valencià ho han dit, Carmen Pérez, Enrique Jiménez, com la repressió, la militarització de la societat va molt per davant i fins i tot és un assaig general de lo que va passar. Per tant, la Nova Planta sí, però no oblidem el que hi ha enmig, no ja sols de repressió, sinó d'organització de la societat, acabant en l'anterior i no portant-lo de Castella, sinó és una cosa nova. No és Castella el que ve, no són les disposicions castellanes. I després del tema de la llengua, clar, la llengua és perillosa o no perillosa. És dir, quan és perillosa és reprimida, si no és perillosa no és reprimida. I per anar a lo poc que jo sé, que és el cas de Cerdanya, en un moment determinat el sard podia ser perillós. Què va fer Felip II? Traduir-lo tot al castellà.
automàticament totes les disposicions era perillós, podia ser perillós, igual que el català en el seu moment, perquè era el símptoma d'uns referents, referents de legislació, referents de sistema polític i social, de tal manera que si una llengua no és perillosa, pues no genera disposicions contra la llengua. La repressió, jo crec que del català sí que és una cosa que se podria discutir molt, estem els historiadors, estem lingüistes, faria falta sociolingüístics per acabar d'enredar, però simplement vaig a fer una cosa anecdòtica de què passa, per exemple, en la llengua de tres famílies que tenen el cognom Amat, que ara porten el títol de marquès de Sant Felipe, Amat i Sant Felipo, Sant Just i Eimeric. Arriben en el segle XV. Parlen català, lògicament. Són famílies que a meitat del segle XVI demanen que s'ensenyi als seus fills el castellà. I després, en tot el que passa, què parlen a principi del segle XX aquestes famílies? Què és el que parlen? Podeu endevinar-ho? Pues a principi del segle XX, aquestes famílies parlen el sard en paraules franceses, perquè l'acord del Savoia parlava francès. És a dir, de català, per la mescla, per el mestissatge, passen a parlar sard i són famílies que després demanen que se'ls ensenya als seus fills l'italià. El castellà mai va ser llengua familiar. Per tant, clar, per veure totes aquestes coses, hi haurà que veure l'ús familiar, l'ús social, l'ús administratiu i la relació i la perillositat d'una llengua, per a que hi hagin disposicions o no contra ella. És un tema que jo sóc incapaç, simplement conté l'anècdota perquè m'ho ha contat un Sant Just, de que la seva àvia, tota la generació, m'ho ha contat un Amat i m'ho ha contat perquè són dos famílies entre ells, i un Eimeric que parlaven sard, ja no parlava ningú català, i parlaven sard i simplement havien deixat de parlar sard quan el procés de expansió de l'italià, que és expansió de l'italià final del segle XIX, principi del segle XX, quan s'ensenya ja a les escoles.